Vaig a fer, vaig enlairar-me verticalment a veure si per una d'aquelles casualitats me la trobo al sortir de l'atmosfera, que és on m'ha passat el problema. Estava sortint, sí, estava sortint, recent sortint. Estava a punt de fer el punt de navegació per tornar a l'Oxer quan m'ha tirat fora. Hola! L'escalera de la 300 m'ha matat. Hem d'arreglar la propera. Bueno, la propera, si no m'equivoco, ha pillat l'escala per una rampa. Interplanetary craft. Your systems are online. És una rampa amb escales, però potser com una rampa, no com una escala d'aquestes. Jo per això, per exemple, la Flancher no la faig servir mai, l'escala. Com jugar a la ruleta russa. You're clear to take off. Copessent. Vaig a parar un segon a... Jo, l'Isal. Creu la meva posició. Starboard impact warning. Launch complete. I'll see you again one day. Landing gear up. Bueno. Pues va ser que garlic and water. Una llàstima. Té bé, estic un sol com a mínim, ho haguessis perdut de dos o tres dies. Sí, exacte, sí. I ja aquí penso que la Flancher Max és la més ràpida a buscar cub de les Flancher. Que el tenir dos motors té més potència. A veure, bé. Reclamar-la. Que dolor, que dolor. Bueno, no. Moltíssima sort, el millor apareix ara, no. No ho crec. No? Apareix, ja acabo de reclamar-la i apareix capacitat de càrrega i està tot, o sigui que ara mateix la nau està ubicada. De càrrega a casa. Bueno, què anem a fer, doncs? El que vulgueu. Jo sóc la... Si vols podem intentar anar a Jamtam, arreglar-ho. Escorta i que tregui potència, així que pugui fer... Per cert. Què tens que puguis fer mal amb quina edat? Què voleu fer? Dic, si vols això, fem això. Traiem nosaltres naus de combat i fem d'escorta. I partim beneficis. Oh, no, bueno, no, per tu. No, és tu no. Que has perdut la pasta. A mi no em fa res separar-me del 10% del valor de la càrrega i compartir-lo. Vale. Jo trobaré l'Arrow amb una bona escorta. O no, vés amb la Caldes. També tens molt de potència. Quantum Drive is now on. Aguantaràs més. Doncs té, mira, tu vés amb la Caldes, jo trec la Hornet. Ah, però tu, la deixo, la tu carregues i després compartim. Ja, cargueu. Quantum Drive is now... Compres una balissa d'escorta. Vale, fem això. I
compartim l'import. Tens pasta per omplir la Candace de Widow? No, doncs així, agafem, té, arriba a Olisar, canvies per algú... Què tens, la Candace i què més? La Avenger. És millor que es quedi amb la Candace. De combat. Sí? Sí. Doncs té, jo també trauré la meva Caldas, l'omplirem de Widow. No es pot treure. Home, un viatge de Widow amb la Caldas és un benefici de 50.000. Podríem fer això bastant, de fet. Què? Fer d'escorta sempre amb una Catles i si anem tenim fa. Sí, sí, sí. Hi ha gent que ho fa, eh? El que passa és que el que no tenim que fer és que si hi ha vaixells verds per allà entra a saco com fer aquell dia i rebentar-ho tot. Només quedar-se'n allà i si apareix algun cabron rebentar-lo. I allò va ser bo. Com? Que aquell dia va ser molt bo. Està molt bé. Sí, costa molt de tocar aquesta. La gràcia que té. Bueno, ja estic a la Condes. Pues marquem ruta... Què no és? Recordaves bé com arribar o hem de fer... Digues? Te recordes bé com arribar amb el plàtan? Ui tant. Vale, vale. Pues vinga. Vaig cap a vosaltres. Bé. Marco ja el punt d'això. La llàstima és que no tinguem cap MP, perquè si algú t'estigués molt bastant, jo podria tirar l'MP i llavors tu podries sortir per quotes. No, ja, però... No sempre plou el gust com vol, saps? A veure, el primer que farem, quan arribem allà, és fer una passada a 3.000 metres amb els turbos posats, vale? Això vol dir que sobrevolarem a Jamtown a uns 700, 800 metres per segon, i si hi ha algun cabron, aquella velocitat no ens agafarà. Si vols passo jo primer, o la només si veiem que està despejat i que no hi ha problema, agafarem i baixarem. Correcte, baixem sí. Un, carrega, puja, es queda en òrbita, baixa l'altre, carrega i així anem fent. Vale? I com el... compartim algú amb el Silver, hòstia. I donem encara que sigui un 5% del valor de càrrega, tio. Per pipes. Quantum Drive is now on. Vinga, saltem. Sí, estem saltant ja. El xiclet. I això és el Quantum Speed, tio. M'acaba de passar per sobre. El Quantum Tango, tio. Sí. El 2M3 estan allà.
I l'altre és l'UM6, vale. Girem a la dreta, seguint l'anell. A l'UM6. UM6, marcat. Preparat. Saltant. Bueno, saltat i mira que estava al 100. Quantum Drive is now on. Quantum Drive is now off. Esteu aquí amb mi? Que no estic a l'UM6. Aquí on hem estat tots, no? Sí, aquí, ja. No a veure, vale, el Corsair ja ha arribat i el Silver també. Ah, ja et veig. Ah, ja ho estic. Doncs començo a fotre-li, si se'n pot dir. Sí? Has de dir Corsair? Ja, afluixo una mica perquè el Corsair m'enganxi. Està volant, no està anant voltes. Espera, t'enganxem ara, ja et veig. Vaig cap a tu. Segueix, no? Vale, ja vaig al plat. Quina velocitat té, també, la... Mil i algo. Mil i poc. Comença ràpid. Ara t'ho diré com va. 500, 600, 700... 800... Mil cent, vale, 1115, suposo. Bé. Ara, 82 del... El que m'he fixat és que la meva app té una acceleració impressionantíssima. O sigui, jo passo de 0 a 800 i pico en 2 segons, o menys. És el que tenen les cases aquests, tio, és que... Clar, vull dir... No té espai per combustible, això. Però, en principi, la càrrec pot portar-la, aquesta. Avui has tingut que comprar un Starfarer per subministrar-los combustible. Sí, ja m'agradaria tenir un Starfarer, el que passa que amb una càrrega ja he tancat la botiga. Però l'Starfarer és una de les naus que em crida. Ah, doncs així, aquesta última que ha sortit ara, collons, com es diu? Que han acabat el disseny. Hi ha una que és de reparació. La Vulcan. Hi ha la Vulcan, no? De reparació que... Quina? La Vulcan era? Hòstia, no me'n recordo del nom, però... Aquella és com una freelancer, però una mica més gran i... No sé, té com dos braços per davant. Gegantins. Sí, exacte. Però gegant, o una cosa molt bèstia, sí. Va estar bé. Com?
Ja, com vas tan ràpid? Ets d'anar quasi 1.200 i pico per agafar-te. Vaig a 1.115, vols que fugi? No, no, no. Està fet, eh? Vaig a 1.200, vull dir, t'has d'acabar agafant algun. Afluixo una mica, eh? Baixo a 1.000. Ja hi ha hagut un moment que t'has accelerat de cop. Suposo que deus haver baixat a sota o així, o fet alguna maniobra. Vale, estic a 1.000. Ja et dic, jo el que segurament treuré és l'Arrow, la vendré l'Arrow, la fondré, i haré la Vanguard amb Terrapin. Bé, llavors sortirà a zero pasta i encara em sobrarà diners d'això que potser els van passar de la 300 a 325. Tu pots comprar la nau que vulguis, tio? No, depèn. Les ofertes que em facin. Sí, això no ho vaig fer per la carra. Vaig demanar, sisplau. I m'ho van donar. Que ho havia llegit per a... M'havien comentat que si ho provés. Arriba. I el dudar, uns 2 quilòmetres. Que passi jo primer per... Vols que passi jo primer per Jamta o no? Sí, sí, si vols passar davant. Està a la dreta, no? No, està just a la meva prova. Sí, però a mi em surt l'únic. Vale, ja sé. A veure. Si m'adalantes tancadet per la dreta, passarà segur. Espera que connecto el... Estic fent escàners també per veure si hi ha algun. Posada és que no facis tu l'escàner, el FMI només, que quan fas l'escàner passes el radar a més distància de les altres naus. Vale, hi ha una nau a terra, una amb Vilarro, una Mustang, una Freelancer Max... Ah, no, la amb Vilarro és una de les vostres. Per sota. Hi ha una Max i una Mustang al fons. Però faig un looping, eh? Val, això que tinc, hi ha la Mustang Alfa i la... Jo per mi que està bastant segur, el podem aterrar. Va, si algú es fes alguna animalada, jo... Ja passa una mica... Puto, em donaria molt de culs que hi hagués un tirador. Un carbon armat dintre, esperant que entri algú per regular-li el cap, que també m'ha passat, eh? Sí, això també ho fa. Bé, ha passat... Bueno, ben aproximació. Sí, però tu no baixis, Cruster. Haig de fer una passada així molt, molt baixa amb aquesta. Molt, molt baixa. Però sembla que és baixa. Està bé. Vale, baixant. Puig. De moment sembla que passen de tot, aquest. Tenen l'expectativa. Jo no els dic res, perquè parlar pel xat, tio, és atreure tots els trolls. Jo que està una altra. Què és? És vermella o verda? Metaitan. Eh? Metaitan. És verda, és verda.
Sí, és una... Sí, el veig. Aquí hi ha la taqueta en el teu darrere, també. Hi ha dos la paios. Tinc preparada per si fes alguna tonteria... El rebento. Ah, no, crec que ha tornat fer. Però veieu per booking que hi ha aquí. Deixa la porta oberta, si vol, no hi ha res. Que no fotis. Estic convidant aquí a tots els... sí, seria el de la Maxi o el de l'altre. De la Mustang. Bueno. Per cert, no surtis tu, intenta. Ja. De lluitar contra no, ara no puc comprar-te, ara tinc que esperar un minut a que regeneri el Dionysus. Drogues. Primer. Tres. Posito en torrón. Sí, ja et dic, ja en un bus. Com les glòries, els calcits. Sí, el Tita ja et dic, jo no crec que faci cap tonteria perquè sap que si vull el rebento pels aires. El de l'alat se'n podria intentar passar el llest. Front impact warning. Deck impact warning. Front impact warning. Ui, què està fent aquest de la... No m'agrada, està apuntant-vos cap a vosaltres. Està disparant, potser? No, no crec. No, no, estic bé aquí dintre. Queda molt poquet i està de ple. La dansa sembla que espera. Com va ser l'altre dia? Aquí pel xat. Per què m'has matat, tio? És que trigaves molt a la consola de compra de Widow. Sí, el de la cua. El rebenta perquè trigava massa l'altre. I tic tu no. Va. Sí, m'ho crec. El que és raro, el de la Mustang, que ara està allà, no? Sí, està darrere meu. La lança segueix aquí dalt, però... Sí, però bueno, jo si tingués una Lancer Max plena, i em pillava d'aquí per fotre's. Vamos, però volant, eh? Uf! No sé quant deu costar una càrrega de Widow sencera per un Lancer. Probablement sigui ja dos o tres vegades el que et costa la Cutlass. Com dius? Dos o tres vegades una Cutlass Black. Sí, tres vegades una Cutlass Black, fixa't. No, més! Una Cutlass carrega 46 i una Lancer carrega 120. Sí, això. Tres vegades. Tres vegades, sí. Va, la Lancer ha desaparegut ja al radar. Vale, surto. Vale, com serà? Terra tu? Terra de... darrere? Engines. Landing gear down. Si vols, crec que no estuves tirant i... No, no, no. Home, si hi ha una... només una Titan... Però imagina que es presenta a Sabadius que saps. Engines offline. Allà a distància hi ha una Anvil Hawk. Bonita parada, a darrere de tu.
uns 6 metres de distància. Ah, doncs. Pues... Merda! T'ha disparat? Sí. La Hawk. L'Anvil Hawk. Per ella. Per ella, doncs. T'has fotut a sobre meu. L'he perduda. Està sobre teu. Literalment és sobre teu. Joder, m'he xocat. Has rebentat? No, no ho sé, és que m'has donat amb la cua. I he començat a donar voltes. Deia que no, no, encara hi és. A mi em surt encara com el darrere... Ah, no, em surt com a vermell. O sigui, que no és molt criminal. Sí. Sí, el social criminalitat d'una barbaritat. Tu aniria cap a... Sí? Sí, ja coneixia. Tu també estàs vermell, nen. No, clar, jo et surto vermell perquè jo era verd. Però jo no tinc criminalitat, que jo sàpiga. T'acosta una altra. Una Milancer Wings. 5.000 metres. Aquesta. Començo a fotre... Sí, sí, tu tira, tu tira, tira que ja hi ha. Vale. Més o menys estiguis ja fora de la zona, que... A part de bé. Però t'ha disparat a sobre encara? Com dius? T'ha disparat a sobre encara, si m'ha disparat, sí que m'ha disparat. Ah, és que també estàs per això i... Bueno, vol donar gràcies que no haguem rebentat després, com anava a fer Willow. Bueno, no, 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 ja... Ja sabia. Hosti, nois, ens veiem al risquí, doncs. Reps qui no? Una cap a l'esquerra. Ei, ah! L'esquí està amagat des de la nostra posició. Necessitem un punt intermig de salt. Netejar la ruta. Buscar punts. D'aquí a la vora hem de trobar el... No, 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 no. No, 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 el 6 no, tio. Tindríem que trobar el 2 o l'1. Espera't. Bé, que et busco. Per cert. Et tinc. Ja vas fer gasolina quan arribem a l'Epski. Vale, et tinc. Que ha anat el 2, no? Quantum Drive is now on. El temps, no? Et veig només el procés del 2, encara. Ah, ara. Contact.
Vas que em va sortir el radar de que el Pere és un pirata. Sí, sí, no té en compte. Però no és el pirata. A veure, i ara... Que hem de la mar, saltem allà. A la ruta, vale. Sí. Vale, ja tenim de la mar. Vale, esteu tots carregats, ja. Vinga. Vale. Tenen pressos de carregar. Ah. Ah. Ostres. Que ben està fallant, que. A mi no em surt ni el punt de la mar. No, però tens de traçar una ruta amb el F2, eh? Sí, sí, ho estic fent, però no... A mi no em surt. Quantum Drive is now on. Bloqueja. Ah, quan ara... Prepares per saltar cap a l'Epski? Ui! La dansa del Quantum Dance. El Quantum Spin. Jo crec que ho hauríem de ser en el joc original i tot un punt més de... Quantum Drive is now off. Estaves darrere meu i cop i volta et veig 50 km per davant meu, tio. Ah, cony. Contact. Esquivant els taxis. Vinga, ens veiem a l'Epski. Joder, com ha passat el tio aquest. M'acaba d'arrencar la pintura, tio. Tio, com m'ha disparat, se m'ha il·luminat la nau de dormir, tio. Tinc curiositat per saber quants danys m'ha causat. Podria ser, no ho he vist bé. Jo és que he vist ja que van explotar. No sé si era una bala o... Per què ha fet aquesta tonteria? Perquè suïcida. No estimava la seva vida aquí. Jo crec que era l'altre que volia matar Flatsers. Perquè sap que a qualsevol altra nau no podria, amb ell. Jo està vist que... Sí. MP. El que passa és que no deu saber com va.
Tantos allà mateix. Era un pol de gravetat, vull dir, la gravetat d'un planeta. Arriba a tirar el pols magnètic i caiem tots com a mosques, tio. A la gravetat, tio, et donen un pols i estàs mort, tio. És el que ens va passar amb la Hammerhead. La cosa és que va venir d'això i ens va controlar. El problema és això, que perds el motor, vull dir, comences a caure com una pedra. Motor, escuts, ho perds tot, tio. No, és que depèn d'on t'ho faci. L'MP a les naus grans és molt més limitat que les naus petites. A la nau petita t'ho baixa tot, però a la nau gran només et baixa un dels sistemes. Depèn d'on t'estigui, on t'ho hagi fet. A veure quin hangar em dóna el capullo aquest. Tira'l del mig. L'últim de les... A mi m'ha donat l'últim de l'esquerra, que està a darrere de la punta de roca aquella, tio. Sí. Una punta de roca, tio. Joder. Landing gear down. Li podria donar un 4 martells pilons o alguna cosa, jo què sé, tio. Val, ja està, recuperat tot. Baixareu o tornem a sortir? Sí, sí, quan venem, sortim, i aleshores ens ajuntem i fem les transferències de pasta. Deck impact warning. Deck impact warning. Deck impact warning. Landing complete. Tu pensa que podia ser pitjor. Mira, l'admiral aquest és el d'abans. Era el de la... Hòstia, per cert, merda. A veure... 295 de danys, nen. Home, 295 de danys. T'ha fotut unes bones hòsties, doncs. Sí, sí. 295 de danys. Bueno, aquí no et duran gaire els anys, eh? Com només hi ha 5, tio. I ve molta gent de seguida te la guarda. Ben, què els podem servir? Mil unitats. I de la nau. I tens de deixar passar un minut entre mil i mil. El baile del tío Pío. El baile del tío Pío. El baile del tío Pío va comer-la. Què fas aquí dalt, tio, vestit així? Vas vestit de corrente de l'Orville, nen. Espero camuflar-me amb la...
La plebe, ¿eh? Això ho feia sí, jo, exacte, a Houston. Sí. A Houston més d'un el vaig sorprendre així. Sí. Li fas el rude i ja us els queden, eh? Un minut. No, però això sapiguem que podem venir així i cobrir-nos uns als altres. I si pot venir a l'Antonero també amb, la seva, amb el seu monstru i tal. Hòstia, això és per baixar amb la Freelancer Max i omplir-la, nen. Sí, sí, sí. Això és el que hem de fer. I després compartir, saps? Les cases s'emporten un bon pico. Quanta pasta has fet, Cronos? No, d'aquest viatge faré uns... pràcticament uns 50.000 nens. Ah, no? Ja, ja és quelcom. Sí. De fet, això ho ha d'anar bé perquè en el futur ens prendré també a fer escortes. Exacte, si us sembla bé us donaré 10 a cada un. Has fet el quiz? Ah. El del petonet. M'haig de fer una llista algun dia d'aquests. Sí? Ah, doncs pues no. Jo la tinc feta, tio. Té prova a Flex 3. Ah, no, a Flex 2. Mira't des de fora, òbviament. A veure aquesta. El pur. El que no funciona és el dents. La què? La tens. La pella. T'ha com bugueixat o algú. No, perquè ja, ja tens el dance 1, el 2, el 3 i el 4. Sí, però no funciona cap. Vist? Alguna manta sense respirar així. Sí.
Yo me quedé flipando, que puede ir el país de gambas. Hostia, no sé quina botiga va ser, jo crec que venien turbants, tio. A la sota. Ah, aquí, aquí. És aquí. Com tu n'hi comprava la... el mocador. No la de Truny? Un japonès de la segona... Ah, sí! Sí. Hòstia, mira aquest. Cap allà. Aquí. Està? Vale, ja està. Aquí, aquí. És tu, aquí. Sí, sí. Tu, aquí. És d'aquí. Adéu. Hòstia! Què és això? És un el Cheer. Ah, Cheer. Cheer? Cheer. Que acaba de passar d'animar. Bueno, jo estic sortint d'aquí. Que bé. I quan estiguem a l'atmosfera, anem fent rendezvous, ens anem trobant i us vaig transferir la pasta, vale? Bé, com ho faràs? Sí, mira, TF1. Sí, no, vull dir, el Picot sé com va, però que no sé... Sí, mira, és molt fàcil, t'ho explico. Obres un beacon. Sí. De... beacons, crear beacon i demano un combat assistance, vale? Tenim que estar a punt per agafar-lo i li entro l'import, vale? Vale. Aleshores, quan l'heu agafat, ens tenim que trobar, o sigui, les dues naus tenen de quedar a poca distància una de l'altra, jo cancel·lo el beacon i automàticament et transfereix la pasta. Ah. Vale, podem provar això. Veureu que si tot el bé funciona... Funciona com dient, a vegades t'esfereix més pasta que la que toca, i llavors t'ho tenen de tornar. Bueno, vinga, anem-hi. Jo la tinc que demanar que me l'ha guardat el cabron. A mi també. Haig fer amics pel món. Sí, sí. There, all set. Hem posat de nou. Ai, està plens. Mira, és el tio fent-te la gallina per darrere. Ah, se t'ha estirat al terra, tio. Està dormint. I'm holding for a sign.
Vale, l'han enviat. Hello and welcome aboard your Drake Interplanetary Craft. Your systems are online. Està fent aquí la gamba, el tio aquest. Està fent la croqueta. You're clear to take off. L'he deixat allà, això. Rear impact warning. És que quan s'està fent la croqueta que li pira, està en l'ascensor. Landing gear up. Bueno, en l'aire. Jo el que no entenc és com és que funciona molt bé el tema d'entrar a la escala d'aquesta, de la Arrow, però la Lancer no funciona gens bé. La sensació és que alguna cosa no, no acaba de fer-la. No, suposo que és animació, així. Pot ser que sigui els amortidors. Ah, clar. Els amortidors o la Lancer no acaben de... Vale, ja ha sortit la música. No, parem màquines. També. Hosti, comencem amb tu. A mi és igual. Hosti, Silver, va. Jo faig per vi, sí. Exacte, sí. El míssil que ha gastat i... Que ha estat que de 200. Què? El que crec encara no funciona del tot. A veure, Silver, estàs preparat per agafar la balissa? Sí. Hem? Estem preparats. Vale, doncs vinga, un moment. Beacon, crear beacon. Combat assistance. Enter value. Et transfereixo 10.000, eh? M'és igual, el vagi millor. La broadcasto ara. Plinc. Agafa-la. Vale, ja et tinc. I ara la cancel·lo. Bé. I ja tens de tenir 10.000 més. Llup. Llup, què? No. El mateix que tenia. 13.000. Anem a provar. Combat assistance. Te l'entens a tu, els diners? Té, allunya't i torna't a acostar. És que estàs... Ah, sí, potser sí. Estic massa a prop. Té. A prop. A un quilòmetre o així, per exemple. Ara. Vale. Combat assistance. Per un import de... 10.000. Preparat? La llenço. Clinc. Vale, la tens, eh? Sí, sí. Ara acosta't. Upa. Ui, merda, m'ha costat massa. Me cago, què t'ha passat? Que se m'ha anat el d'això, s'ha activat el turbo per accident. Vale, la balissa ha quedat destruïda, eh? Informo. I la meva nau ha quedat per... Hòstia, em falta un tros de nau, nen. Però a veure si he comptat o no. De Corsair acosta't. Mira com m'ha deixat. Ah, però pues ha funcionat. No m'expliques com, però ha funcionat. Sí, mira, acosta't, tio. Mira com m'ha deixat. Sí, sí, no, ingressa, ingressa. No, això és l'ingrés anterior, doncs. A mi m'ha ingressat. Veus? M'acaba de donar ara. M'acaba de donar ara. A veure, vaig tornar a mirar. I sí, només tinc una. Pel pagament. No sé si com m'ha deixat, tio.
És que estava allà al seu costat, estava a costat de mà, super poca velocitat. Tia, tinc flames i tot, tio, estic incendiat, nen. I tu has de pensar, jo m'estava acostant allà molt a poc, de forma carinyosa, que no de tal i qual. Front impact warning. I de cop, sense por què, s'ha activat el turbo. Ja. I m'he menjat allò amb patata. Jo per mi que em volia impressionar amb la maniobra i m'ha impressionat de veritat, eh? No, ha sigut això, realment. M'ha deixat, però ha fet calderilla, eh? Em falta un dels patins de davant, el lateral tocat, alt tocat, un motor tocat, hòstia. Tinc que aterrar-esqui, però ja, tio, és que així no vaig enlloc. És que li he tonejat la nau, i el Crono s'ha queixat que li agrada. Li he tonejat la seva nau. Vinga, va, cap avall. Com ploreu. Està poc gravat, eh? A més, el bo és que si està gravat, has d'haver vist com m'acostava poc a poc, que a sobre. I aquí rata que m'ha fotut. Per favor. Sí, però nata però sense crema ni res, veia, xumx. És allò de criar cuervos. Però ha arribat, o sigui, ha funcionat el sistema. Ah, això, el que t'ha arribat ha sigut el deosis anterior, tio. Pues llavors ha tardat com... M'ha fet mal estar en el motor de l'altra banda, tio, és que no t'ho perdis. Mare de Déu, senyor, hòstia, quina destrossa que ha fet en un moment el tio aquest. Mira, si els amics se'ls hi fa això, tio, no veies, els enemics els veus això, però a parir entera és una cosa, però... T'he fet més mal jo que la Hulk. Yeah. Ai, que bo. Mare de Déu. Sí, exacte, sí. Però no, ara t'has de pagar la reparació. La reparació te l'ha de pagar al concert. El percentatge que m'hauries de pagar a mi, li has de pagar a ell. Home, era possible m'ho obert el mateix engarronyós d'abans, tio. No fotis que t'ha fet el mateix. Això ja és perquè ets negre, jo crec que té mania. Ja no reacciona bé aquesta nau, tio. Va mig de costat, mare de Déu. Sí, no, realment em tenia que haver quedat, hòstia, però... I si jo cuidant xais o alguna cosa, jo què sé. Home, has perdut a 300 i pico, no, ja, avui? Com diu el mosca del tio que diu, s'ha anat a munyir vaques a Finlàndia, no? El guineu. A veure... Reparació? Ah, doncs pues mira, no, encara, una reparació petita. Sí? Joder, doncs pues mira... Només 14, tio. No pot ser, eh? Ja has quedat xapa i pintura. Xapa i pintura, tio. Com? No, sí, la roba ha explotat pels aires. Hòstia. La roba ha passat a millor vida. Sí, però abans ha cobrat, eh? Hombre. És com els tios que ells del Monopoli que passen per caixa abans de caure a la presó. És que sóc del PP, tio, és el que hi ha. Mare de Déu. Left key landing control aquí. Que us heu fumat, esteu molt bé. Mira, està l'altonero aquí, tio. Saps, entenc. Sí, fa rato que va dient coses. Com un soroll de fons que va dient... Sí. Ai, que bo. Saps que patava, oi? Ai, que bo. Què coi has passat a Corsair? Bueno, fa una estona. Ha sigut tot, o sigui... Cuidado, Corsair, que puja el Silver, tio. I ara el soldat català, no tenia ni idea que es feia això. Ja. You someone who wants to get in my turret? Sí, algú que... Hòstia, aquest tio no ha pres, tio, és que...
Entra algun desaprensió a la torreta i mentre estàs volant et mata per darrere, tio. Et vaig per darrere. Sí, sí. Veig un enemic. Ui! Ah, s'ha de fer! Bandido, bandido, aparell! Lo bo que no és que s'ha començat la música abans que et veiés. Ha començat a sortir la música de... aquesta costa, no? És maca la roba, tio. D'estètica m'agrada moltíssim. No, i és molt maniobrable, el que té. Sí, és una passada. De fet, mira, quan estava al concert, que jo he girat com per fer una maniobra d'atac, ell m'estava intentant mirar i no podia agafar-lo. Missile locked. Amb el d'això, amb els... com es diu? Pujar-hi el seu, mira. Mira, ja que estem, no et fa res que provi una cosa que no m'ha funcionat aquests dies? Sí, prou. És... míssil? No. Centrar els míssils, tio. No me'ls captura, tio. Sí, fes. No em fa la... Vols que provi, a veure. Options. Ray bindings. Joystick, advance. Targeting. And... Has de fer el retall del vídeo aquest, eh? Aproximant-me del Cronos. Target nearest style, reset, target foc... Ah, flight weapons, aquí. Acquire missile lock. Veus botó 4? Ho tinc aquí. El 4. Ah, sí, però sí, el mantens apretat. Jo ens havia fet això que estic fent ara. I és com havia costat a X, és quan s'havia activat el turbo. I ara ja, per si de cas, intento no apuntar a ningú. Ah, vale, el botó de mouse no. Piu, piu. Podries col·laborar si entres en el grup. Grup. Societat d'Estudis Militars. Jo per què ets a col·laborar a mi? Que em paguin? Perquè saps, en saps, no? Paguin, que em paguin. Aquí... per baixar la bandera... Aquí per associar-te, estic mirant que per associar-te has de pagar 20 euros a l'any. Bueno, què? Anem tirant cap a Olissar? Com és? O passem abans per Carea? Podem intentar Carea, és veritat. Anem a Carea. Anem a Carea, vinga, va. Anem a matar bitxos. Carea estava Celine, no? Estic mirant. Sí. I això es veu que és una decisió... una petita sessió de l'ANC, per lo que veig. Ara ens vindria bé l'Atonero per fer el CQB a Carea, tio. Què? Per què? Practiques el CQB. Sí, però ara no entraré, ja és una mica tard. He estat evitant. Doncs vinga, comencem a tirar milles. Primer a Crusader. Tu! Si el pres des que va amb la rústia intractable, tio. Joder, has vist? Què passa amb la rou? Va molt ràpid l'acceleració. Ah, sí, però és una cagueta. És una puça. Però una puça que mata. Sí, quants que no ho sé. No creguis, jo mira, encara carregava una cop, estava baixant el grup. I a veure el joc. I no m'ha fet punt de tenir la Vanguard a bordo.
què? La guarda. La guarda, 1115 o així. Més? O 1150. Com només està possible. Això. Té problema, per exemple, la 3.5. És l'anteta, t'enganxi de cara. Jo me la gràcia, des de la roba t'enganxi. Si t'enganxi després, fes malament. El dia que he estat lluitant contra un arro, el vaig tocar bastant, vull dir, per molt que s'intentés escapar. Però és que ho feia malament. Té molta més agilitat que tu. Sí, òbviament, va, és molt petit. És com una puça. Una mosqueta, aquelles pesades, la fruita. Galete, family... Carea, carea, carea... D'altra banda, o...? Carea? Ah, ja no, ja el tinc, ja el tinc. Ja la tinc, aquí dalt. Security plus. Doncs fem això, nosaltres et fem l'escorta per l'exterior, que no hi hagi ningú que et d'això. Tu entres aquí. Sí, anem entrant d'un un. Oh, jo estic zero, de... estic a... Tu estàs, tu? Ei, és una bona persona. Sempre em porto molt bé. No, tio, si tens la nau vermella, tio. Ui, sí, perquè tu ets el delinqüent. És el delinqüent. Sí, sí, perquè és el delinqüent. Ah, sí? És una hòstia. És una bona persona. Joder. I mira que he pelat a la Hawk i al d'això, i al... I a tu també t'he remuntat. Ah, clar, però t'has estat per aquí, cal, no t'ha tomat. Clar. No entenc, tio, perquè després de queixar un míssil no li ha donat criminalitat amb ella i a mi m'ha deixat tranquil. Sí, és que això és molt curiós, que t'ataquen i tu si el mates, et tu com a criminal, mai. Crec que està buit, això, eh? Però... Sí, no, això. No veig a ningú. Contact. Va ser mirable i no veig a ningú aquí, eh? Un tal Jorgrin. No, no, un Jorgrin que acaba d'entrar. Ah. Està costant. Està mirant les plataformes. Tentar que avisa'm que vaig fer-hi. Està a 11 km i 1,4 i acostant-se. Va, espera que vaig a veure. Com una cul d'es. Ho ha aconseguit molt festa. Partir, partir. Sí, jo vaig aterrar. Sí. Crec que a dintre està buit. El tinc en visual, per ser cas. Igual ha vist aquí molta penya i diu ui... S'acosta. Tinc marcat per si de cas. Vale, surto. Tu vas fent que ja... Si fes el burro ja... està a 6.000 km. Ara s'està anant. Que ja he vist que està tancat avui. Estàs per enemics o...? Front impact warning. Starboard impact warning. I t'has cor per jumper. Home, allà i els aguantem. Ve algú altre. Sí, acaba d'entrar algú altre.
un Avengers de Titan. O Braddon, sí, però podria ser... Bueno. Pot jo que sé en aquest. Vaig a un meu. Val. Avisa si a terra aquell pollastre. Starboard impact warning. Sí, tu vas comprant el de la Titan, que jo vaig mirant el de la Carles. La Carles s'està pirant. Vols dir que hi ha més gent a dintre? Llorda. Front impact warning. Que m'hi fixo el paper surt a la pàgina, a una de les imatges. Sí, a la d'arma. Sí. Com es diu el tio, Brandon? El George Grimm aquest s'està acostant a nosaltres. Està acostant. Ei, el George Grimm. Estaven ja cap a... està quasi sobre vostre. Una mica de dissuasió, ara sí. Clar que no. Està costant, està costant. Més, més, més. Està atacant la torreta. Ei, estan disparant aquí dintre? No, li està disparant la torreta, la torreta. Sí, millor que les apaguis perquè després volen molt aquí dins. Sí, jugar-me en una barbaritat. No deixen veure res. Qui està disparant? No, no, per cert. Ja que no d'aquí. Veig que no d'aquí. Ja dic, hi ha una llum vermella a algun lloc. Jo no la veig.
Hòstia, aquest que està aixant. Com? El que no de la estació espacial està aixant a l'estat. Algú es pira allà. Deu a dir-ho. Era la torsa. Tens una bundle size que s'ha fet. Però és que... L'ha disparat? Que m'ha disparat, l'ha disparat. No, no, no puc esperar que sigui. Devia ser. Podeu que surti, deixem per l'altre lado. No, no. Queda fort, no, ja? Pot ser. El ninonaní aquest està sobre teu, eh? Està fent ullets.
aquest. Vale, sí, sí, sí. Que bé, s'ha fet per aquí, s'ha fet per aquí. S'ha fet per aquí, com ho veig. S'ha comportat, no? Sí. Com dius? Sí, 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 un vermell. Com no, no, jo sóc jo, sí? Ets un vermell. Vale, no l'està ni fallant. Ah, ok, vale. Un vermell? Sí. No em surt la crisma. Vinga, anem a obrir sal. El sal runner, aquest? Aquest l'havíem vist algun dia. Aquí? El sal runner aquest que està parlant pel sal. No recordo si és un que tenim la llista negra. I mira la llista negra. Sí, jo també tinc una llista negra. Is now off. Ah, not the event. Yeah, odio aquest quantum spin, tio. És, és. Quantum drive is now off. Perquè llavors ja no tindrà gràcies. A veure què... Shoot his ass or his face. Quantum drive is now off. Optim. Lo curioso es que a mí me surge el Cronos como vermell. Porque en Cronos me hubiera disparado abans. Y ahí yo te surto en vermell a tu porque te he disparado abans. Pero a mí no me surge como criminal. Estic veient que has pujat vídeos del DL2. Força. Però us farà dentetes. Però us farà dentetes. Però no se't jugava bastant la IL2. Cap dalt. La IL2 està... Com és?
Please proceed to assigned landing bay. Ah, no. ¿Perdones? ¿Qué? ¿A quién L2 le fotías? ¿A quién qué? ¿Y L2 le fotías? A 1946. Perquè aquest bon home, el Roser, està ara donant-li en el màstiu. Landing gear down. Ah, val. Hòstia, tio, vens trencadíssim, tu també. Hòstia. I s'ha morrat, l'estàs. Quina hora és? Hòstia, les 12 i 20, tios. Fa 20 minuts que m'he convertit en carbàs. M'estranya que la dona no hagi entrat aquí amb el dit disparat al botó de reset de la màquina, tio. I t'ha una amb un ganivet per fer-te la cara, dona, que no va estar. Sí, també. Bueno, senyors, jo ho deixo aquí. Vinga, Cronos, bona nit. Vinga, gràcies, adéu. Ens veiem. Bona nit. Landing complete. Have a pleasant stay. Com? Ah. Sí, el restoc sempre costa més que el repers. Encara me'n recordo el dia aquell que la Freelancer Miss, que costa una milionada de fer el, això. M'has pillat. A veure. Volia sorprendre. Estàs mirant amb l'exterior o què? Hydrogen fuel is at 100%. I cabron. Estic volant, perquè vegis el meu estil. Ja tens que no treuen a la xereria aquesta, digue a Carles. La xereria. Engines offline. Com aquest xatarra té el seu punt. Clar, perquè l'has d'agafar sempre quan surts. El que ha de saber és per si portes més d'uns quants fusells, si vols posar-ne aquí jo per agafar-lo ràpid després. Per això he de posar també aquest... de la persistència de la física. Ui, és que intentem buscar el... això. I el d'això, el del Benny Hedge. Ara, però espera, trec la conyi. Home, anem bé, no? Jo que tinguem bones vistes. Ah, has tret el poder. Ràpid, així, quan entro ja està. No m'he trobat mai ningú. Fa molts anys que no m'he trobat ningú.
que ja era una pista, el que passa és que hi havia altres miners per arribar. Era més fàcil. Ara t'ho miraré aquí. Com, com? Ah, és igual. Bé, adéu. Bravo, adéu. Obligaré els teus fills a que em donin la pasta. Diu anys. Ho desclavitzaré. Et va funcionar? Puntillo. Preguntarem el primer que passi avui. Bé? Ja, l'haurem de triangular com l'altre. No ho arreglo. 4 o 5 punts, bé. T'ha de... Doble dent.
¿Más? ¿Cómo que explotó el micro? Es raro, tío, es raro. A la una ha dit que faria fàcilment. Ja no ens estima. Val, t'explico. El Benny Hens aquest està en un dels asteroides que... Passa que et queda un mar d'asteroides en el cercle. Té un en ella. No sé, un d'aquests asteroides és el Benny Hens. Crec que no, no, era petitet. Ruin, encara estàs per aquí? Terra, Trunyi. Què? Què passa? Ah, veus? Recordes com vam anar al Benny Hens? Sí. Estem intentant buscar-lo una altra vegada. Pua, jo no me'n recordo d'on era. Iela? Està al costat de Iela? Sí, sí, però no sé on va Iela, vull dir. Endur el primer, tens una nau que és rara, o sigui que no funciona igual que les altres coses, i segon que has de pagar la taxa de nau alien, que vol dir que has de pagar 4 o 5 cops el preu del que costaria, del seu equivalent. Sí, és un disc, vull fer el Tunyi, per tant ningú pot ser com jo. Sí, de fet, el que és més probable és que qualsevol humà que els vegi també els dispari. Ara vaig a mirar bearings. Anem a fer-ho bé. Vinga, Tunyi, bona nit. Bona nit. Buddy disconnected from your channel. Vale, mira a veure els bearings. A veure. Punt per punt. Taking saldrem a 900. A 800, perdó. Vale, encara està bonic. Vale. Sí, bàsicament el que hem de fer és seguir per on anàvem. Ja arribarem. Quién sois?
T'has esnifat. Sí, l'accés aquest de Widow no, no el portes bé. En principi no hauria de fer cap soroll. Com a mi cap més de l'habitual. Et duraran dos dies perquè aquesta setmana faran el reset, suposo. És anat més a prop dels motors, sí. Et diguem, m'agraden molt les naus grans. Com, com? Bueno, suposo que això és el que et buscarà la Mercury aquella, el que passa que tardarà 4 anys o 5. Sí, això sí. Aquesta pot ser que sí. Ja tinc el punt terrenint. No sé, perquè jo crec que tenen això de voler treure naus direct a la venda. O sigui que ja funcionen. Des de fins ara que el que et feien era vendre't el... No, és bastant intens, per el que és. Tot i que si agafes els mateixos components, després és com un Lego, les vas fent... com xurros. I en res, vaig a mirar Bearings. No. M'encanta la vista d'aquesta nau, s'ha de dir. Si l'haguessin hagut de posar el mateix que la minera, la dur. Ara, a veure. Espera, ara, em sap que està massa lluny del lloc. Els altres. Raro. Ah, cabron. Ara no em surten els altres. Espera, és que no m'hagi passat. Això està... És que no em surten els altres punts. Ja, cabron. A veure si ho puc fer manualment. No, no crec que... Serà més complicat perquè no em deixa veure els altres. Tenim un contacte? Sí. Bromes. La Bitching Betty m'ha avisat. Bitching... No, com es diu el paiuet? Mascle. Tenim algú a sota. Sí. Que està fent una... Precisament està fent una escena. Pot ser. A veure.
està per aquesta zona ja, eh? Veig buscant una cosa lluminosa vermella. Sí, no, però ha de ser circular i allunyada de l'asteroide. Una plataforma, es busca. Sí, però no és aquí. No la veig, el... O Penny. Aquí no el veig, eh? Hauria de ser com una espècie de plataforma apartada d'un asteroide com aquest. Però d'estar allà perquè estàs un espècie a la distància de... Què cony està la lluna? Tirant sobre mi mateix, m'ho veig. Aquí. Per... Encara estem massa a prop. És una mica. Tot i que aquí marcava algú. Vale, aquí ja ho hauríem de veure, un asteroide una mica més lluny. Ah, I need some bullets on my turret. Ole, man. I això que els hem rebaixat, eh? Grans que nosaltres, que una persona. Que va estar com una espècie d'asteroide que queda ni que és allunyat als altres. Damunt o més avall? Sí, però l'excusa aquí és que no tenim els punts de distància. Perquè estem aparentment massa lluny del planeta. Només ens diu el principal. Vaig a fer marxa endarrere, avisa'm si tenim algú al darrere.
tú. Espérate, estoy viendo una cosa. Vale, ya se confirma. Sí, el que em diuen per internet és que faci com ho faig fer la primera vegada. A veure si trobo... No, ya verás, espera una cosa. Tenerme rápido, sí, ya verás. Alemania. Quantos de poble? Això. De poble. Això no t'estava Grim Hex de... No la trobo Grim Hex, hauria d'estar en el cercle aquest. Aquí ja està. Vale, el Grim Hex el tenim així. Tant. Per tant, això d'estar... Ara, més o menys m'he orientat. No m'equivoco, el seu dia no s'hi podia anar directe, no hi havia la lluna i havies de buscar entre els planetes.
user joined your channel. Vale, señor. Ya, con la... Los ojos. Ya. De fe de días, ¿eh? Ya que no entrabas. Bueno, Satán. Ah, no, sí. Crec que avui no, ja no entraré perquè s'ha fet tard. Havia de corregir unes coses i... Tots els pesos. No era per nanos, era per adults. Igual tots els pesos, igualment. Sí, però no eren proves. Els estaves corregint, a veure. No, era un comunicat que estàvem fent i... Estic en sindicat i estàvem... preparant el comunicat i això. Un taxi. Sí, m'he comprat un taxi i això. Estan bé, sí. Estan allò, vamos, que me la quiten de les manos. Oh, i aquest crim en el cotxe, ja està. Aquest és el blindat. Un gimnàs. Espera't, estem a 2.96. Va, ens hem passat una mica, llavors... No sé què ha estat. Estic buscant un d'això per tirar-lo per aquí al mig, sense que s'enteri. Però no li diguis. No, estàvem jugant a veure si el pilla. Jo l'enganxava, però ell no podia pillar. Perquè era més ràpid jo que ell. Sí, però és molt curiós això, que jo et podia anar fent strafe i podia anar veient els teus punts dèbils, mentre tu no podies arribar-me ni a trobar. Sí, realment la Arrow va bé per fer això. Sí, que si t'enganxen una sola vegada ja has pringat. Sí, necessites poder anar... Això del Cronos que avui m'ha intentat rebentar pels aires. De fet, m'ha rebentat pels aires. Sí. Va tirar la seva nau contra la meva. Aquí. És mala persona. Bueno, a la Hammerhead hi havia una càmera. Sí, i jo tinc, i el vídeo ja el tinc gravat i el del meu canal, vull dir, per dir, fusió. I per què vas entrar? Que raro, no és una Grimfix. Si vaig a aquesta distància, no em surt Grimhex. Tinc. Esperé des. Però vaig a mirar si el trobo per aquí. Vaja. Aló? Ah, mira, ha de ser aquí, això. Mina. A veure, el minero és Mina. User in your channel timed out. Està mort. User entered your channel. Hola. Hola. Perquè m'ha tirat, sí. Ha d'estar per aquí, això, ja. Ho ha entret, oi? A veure... Com? Ho ha entret, oi? No. Per aquesta? Sí, ho ha entret de la roadmap, sí. Per totes, de fet, de moment. Ah, vale.
no surt el roadmap ara mateix. Permís per què? No, no, la idea és que quan estic despistat tu vas rebentant coses i te les vas portant. Per cert, mira endarrere. Mira endarrere meu. Sí, sí, estic tirant, estic tirant. Sí, tindrà el seu punt tirrinint. Ja et dic, tu pilles la Vulture i després ja farem... pillar la... la Reclaim. Fas exploració i et puc fer de magatzem. Quan t'avorre, deixes l'entres a la càrrec i jugo un billar. El billar hi serà, en principi. El que falta és que funcioni. Francesc, no? Frats, frats, frats. L'americà és el que no té forats. Quin? L'americà és el que no té forats, no com... No, és el britànic el que no té forats. Sí, el que no vol. Jo un dia que vaig veure tios que eren molt bons, va ser un lloc perdut per Àustria. Ni com vaig acabar parar, una espècie de taverna d'aquestes de mal amor. I tenien en un bareto això, un viera d'aquests de tres bandes, i hi havia tres iaios allà fotent-li, però vamos. No de prou. No, no ho sé, no vaig mirar si està afectat o no. Fa uns quants anys d'això ja. Un minigolf, no? El capità. Home! Si puges al balcó, potser si pots fer unes pistetes, en plan allò creuer, faig un forat i... una bandereta i ala, a fer feina. We'll see. En el GTA hi és. Hauria d'estar arribant allà, quasi. Pots pel voltant? Hi ha algun asteroide una mica més gran? Potser està a sota. Espera't. On? Apunten amb la... correcte, deixa'm allà. Tota la de sota i... uns mastirillos. I cap aquí? Però si es pot jugar al billar, que es pugui aixecar la bola. És el més divertit. Un joc muscular que sempre jugo. Jo fa milers que no hi... Sí, nosaltres sempre anem al mateix. Ei, jo feia baix el mateix. No ens vinc a pensar. El Metal Zone, per exemple, tenim millars. I futbolins. De res mates, Marín. A on, espera? Espera, espera.
veig, però segueix disparant. Tu segueix disparant. Davant. Veig on dispares, però no veig el, la llum. Ve a hacer la luz, ahora sí. Espera, deixa'm una cosa. On? Espera. Hauria d'estar quasi on estem ara. On les veus? Quasi. Espera, deixa'm mirar, comprova amb l'altre, amb el Beamhex. No, no, està per aquí on estem nosaltres, més o menys. Ja està una mica a la dreta, si no m'equivoco. Està per aquesta zona d'aquí. Hauria d'estar, si no m'equivoco. Hi ha d'haver un asteroide gran, al costat de l'asteroide gran, una llum vermella. Potser està sota, però. Per què? Aquí dalt no veig res. Dos quaranta... No, hauríem d'estar una mica més. Sí, o una fricada. Sí. Bueno, pirata o tio que està boig. Jo te'l presentaré. No l'has conegut mai? No, no? Ara te'l presentaré, el pirata. Ara te'l presento, per cert. Aquí al costat. Està venint gens el pirata aquest. A veure, ja veus. Sparings un vegada més. Veiem d'estar molt a prop, eh? Passat de llarg, de fet. De quin pirata parla? El pirata aquell de les... videos. No hi he estat mai. Diu que es va obsessionar amb les Benny Noodles. I ha posat el símbol de Benny Noodles per tot arreu i... Un dissenyador de xavall. Diu que va acabar d'això, que es va obsessionar tant i volia fer la seva obra mestra amb els tassollis. La seva obra mestra és el Benny Hinge. Però no tot va anar bé.
ja veureu. Ui, però... de frenada... Però hauria d'estar en aquesta zona on estem ara. Espera. Bueno, gent, torni a dormir. Demà ens veiem a la missió. Vinga, molt bona nit. I demà serà divertida. He canviat el cine per poder venir demà. I m'agrada. Això és un nombre de veritat. Quina pel·lícula era? Glass. Bueno, o no? Aquesta no la em sona. No l'he vist. La aniré a veure divendres. Serà més car. No. Però no, més car i me'n recordaré de tu. No, no, però volia venir. Ja estàs disparant, ja. Ja. Tenia el dit al ratolí, tenia el dit a la G. Apa, bona nit. Bona nit. User disconnected from your channel. Mira. Ensenyaré el piset. Està bé, jo vaig trobar interessant. Però no és l'hòstia, però... Joder. Com les àvies, no? Jo tenia un ex que em posava dels nervis. Dormia sempre a cada puta pel·lícula. I era impossible veure la puta pel·lícula meva. I dic, és que em cago... Sí, ja, ja. Ah, bé, no, aquesta no. Però és que em fotia una ràbia. Deu minuts. És que soc de mirar sempre totes les pel·lícules de principi i final. Molt mig i mig. Ja, a més d'això ja és... Vale, ara està això aquí, on estem ara, a veure si mira... Vale, la distància... Envia-la? Està bé. Ara deixem comprovar la distància amb Grim Hex. Vale, la distància amb Grim Hex, sí, està bé. Per tant, això està aquí. Vaig a fer un... Mira per fora i tot, però... Això està ja més o menys on estem nosaltres. T'ha passat? Que no em tires el correu. Trobo... Està aquí, eh? Vull dir, estem... Ara que fas, si hem de fer és trobar, i no pot estar gaire lluny. A veure quina història tenim més gran per aquí. Crec que aquest d'aquí que tenim aquí davant, però és que potser estarà lluny. Mm.
No, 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 aquí davant tenim uns quants asteroides que són... No l'havia trobat, ara... Aquest, no? Que hi era? Aquest que tenim acabant. Espera't uns segons, Pepe. La deixem fer una cosa? Mira. Pot ser que estigui just a sota nostra? Has de buscar com un punt vermell bastant il·luminat. No, podria ser que estigués just a l'altra banda de la... aquest d'asteroides, no? Sí. Podria intentar passar a l'altra banda. Sí, però... Vols provar? No pot ser gaire lluny. Veig si ho veus per aquí al voltant. Sí, ja veuràs que hi ha com un punt vermell i bastant il·luminat. I està just al costat d'un altre asteroide. O sigui, hi ha com un asteroide, després hi ha com una espècie de petita plataforma, tot il·luminada. Hi ha un pedazo de llum allà que... Noto bastant. Bueno, si estàs al costat et desnoto molt. No sé si està de radar o no. Però les canes. Que té una llum vermella aquesta nau dintre la puta cabina que em va confonent cada vegada. A veure, deixa'm mirar les coordenades ara. Molt. A veure. Falta Grimhex, Sonica... Aquí estem, no? Tens tren... Va, però s'hauria d'estar... No m'equivoco, està una mica més lluny cap a les exteriors d'aquí. Però ha de fer un rumb per aquí. Aquest serà difícil perquè no ho puc triangular. Haig de fer servir només dues coordenades. Això, pels ous.
Espera, deixa provar una cosa, un experiment. A veure si al millor puc dar-m'ho bé, eh? Vale, a veure... Jo crec que podré arribar a fer-ho triangular, però costarà una mica més. Vés-me si hi ha alguna cosa darrere. Vaig vermeixer les pedres, tio. Ets un cre. A veure... Ahí era quan estem... 40... Vale, perfecte. 40 i em falta ara... A veure, de Grimflex quan estem... Sí, mira, un parell d'uns més, però hauríem d'estar més o menys on es toca, eh? Vull dir, no... Si fer-ho avui ho he fet bastant bé. El tallerina, a veure quan estem, el de les tallerines... Està... M'ha semblat veure-la. Ara. No pot estar gaire lluny, eh, d'aquesta manera. No, n'he vist una sola vegada. Però no sé si és perquè era la nau o perquè això... És que la nau de tant en tant fa un flash vermell. Tenia molt currat que l'haguessin posat com a punt d'escàner. És el que hauríem de posar com a punt d'escàner, a les merdes aquestes coses. Posa't la torreta. És veritat, posa't la torreta, que crec que a la de dalt pots fer escàner, no? Distàncies de mentre. La tallerina... Tens... Ex... Sí que tens un contacte. Com?
Sí, és que hem d'estar... Tots els indicadors em diuen que ha d'estar per aquesta zona. Ja pot estar gaire més lluny. Primer sota aquesta pedra. Recordo que quedava una mica llunyat. Hi havia un asteroide que estava una mica allunyat i era just allà. Potser han canviat la composició del mar d'aquests asteroides. Fa un parell d'anys que no hi he anat, per això. El que m'estranya és això, que la majoria d'indicadors em diuen que estem aquí. Que la distància no pot ser gaire lluny. A on l'has vist? A veure on està? I ara? A veure si et trobes. Creu que són estrelles? T'has esnifat, tio. He dit que no. La Guido o no? No, no. No, però també la Guido. Veus qualsevol punt vermell, com una torre d'aquelles? Que raro, perquè jo recordo que estava tot ple aquesta zona. Sí, el puesto ha de ser aquí, ja. Ja et dic, les distàncies em tenen bé. Ell està una miqueta més lluny. No conto el pànic. Has de veure, posant torniquets, mirant estrelles.
buscant punts vermells en el cinturó d'asteroide. Jo esteu tarats ja, no? Aquest asteroide aquí al davant té bona pinta. El que n'hi ha masses per aquí. El que jo recordo, o quan jo ho vaig veure, està bastant allunyat. Però crec que n'hi havia menys, que n'han posat més ara. Ara és una mica més diferent. Has de buscar aixet, com una plataforma il·luminada. Tot d'un satèl·lit. Ai, d'un asteroide. A distància. Aquesta més, encara. També m'ho està fent no sé quantes voltes, aquests asteroides. Espera que faig un petó. Sé que t'agrada fer petons al terra. Ja està aquí, 2 quilòmetres d'aquí, com està Bering, i ara deixem l'altre. Pot ser que siguin d'aquests d'aquí sota? Piso d'abajo. Abajo no tenemos piso! Falta la ràdio en les fiestes d'exploració. I si sabia si està dalt o baix, seria molt més fàcil. Molt difícil saber-ho. A veure, quina instància estem ara de... Team Hex. Val, però... De Greenhouse està més o menys bé. Ja farem una mica més allà perquè acabi de... quedar del tot quadratet, però... vaig a quadrar-los, exacte, a saber si puc. Ara estem quadrats de Grim Hex. Ja vaig a mirar de Yella.
Ahora. Podría ser yo, ¿eh? Digue, hasta per aquí on estem, ara m'acaba de fer. No la veure aquí al davant, però no. De meteorits. Ja, deixa'm comprovar amb Grimhex. Sí que jo intentant quadrar al màxim, ja. Pilotatge, però... Y es que de ser aquí. Bueno, va a dar. No me voy a morir gaire porque ahora sí que tenemos... Tenemos una estrella de aquí al darrere, por cierto. Muy grande. Puede ser que sí, de fet. Sí, sé que és aquí, estem aquí. Hem arribat. Oh, joder. Joder. Joder, sí, que és aquí, sí. Què passa? Mira. L'han canviat una mica, però sí, això és Benny Hines. Ho veus? Et presentaré al teu amic. Ah, és que l'han canviat molt. Abans estava completament abandonat, aquest asteroide. No hi havia res, perquè no hi havia un altre asteroide. Sí. Ja vegis, on et porto. Anem a fer la visita turística. Anem a visitar el teu amic. No, per petits. No hi ha gravetat, per tant hem de sortir per als dos. Ui, m'he posat. Ai. Hola, què has fet, tio? Aquesta és el seu. Sí, perquè no hi és, però fins... Com a mínim, hi havies d'anar flotant. Mira el teu amic. Heu quedat aquí? Posa la llum. Vete-te. Posa la T. Ah, la ràdio. Sí, això és normal.
És el tio aquest que es va tornar tan xalat, que està fent el bé, les d'això. Si t'hi fixes, hi ha planos a l'habitació seva. Ah, sí, és veritat, això no es podia seleccionar. Ah, mira, se li pot buscar, pots fer search. O no? Capcrits. T'ha posat al darrere meu? Com estàs allà? Saps aquest darrere? I, no, més lluny, més lluny. No, no, una mica més lluny. Hi havia un moment que has quedat perfecte per la foto. Bé, ves cap a la... és que no sé com explicar-te. Ves cap al centre de la... lloc aquest. Vale, perfecte. Ara mira cap a mi, cap aquí. Posa la llum, va. Ja caminar? Estàs que... estàs caminant? Salta o algo? Estàs com bloquejat o algo? Estàs fent algo raro? Ara, apretate. És una mica... tira, tira, una mica més endarrere. Més endarrere? No. Més? Una mica més? Una mica més? Ara, quiet. Quiet, quiet, quiet. Vale, aquí com a mínim t'il·lumina les màquines. Ara volien de les màquines. Sí, n'hi ha una foto, eh? No faig suficient, ja et dic. Suposo que és el que posa el... però una cosa... espera, espera. Queda allà, eh? Ara sí, deixa fer una cosa. Posaré llum. Encens la llum? Ara. Vull fer-ho que es vegi bé, però sense... ui... va fer un parell d'experiment. Pots veure la finestra de la nau? Per tenir-la inclús? Intenta fer la foto com la de l'altre dia. Ai! Cosa del mig.
Estàs al mig? No, no et veig. Ah, no, t'has de posar al mig de la... Ai. Sí, a veure, espera't. Vine. Val, ara... Que bueno. Al costat... Sí, una mica més endarrere. I... Una mica més endarrere, una mica més endarrere. I més a la dreta, una miqueta a la dreta. Ara, aquí... No, una mica menys. Val, més o menys, sí. Salta o fes algú. Salta, brinca... Jo. La captura aquesta és bona. A veure si t'agradarà. Ara deixa que t'interessa fer una altra il·luminanta. A veure si la llum és massa bèstia o no, però... Era massa bèstia, però... Aviam si vaig a xocar contra algú. Ui, ui. Coses rares. Però pot ser massa, no? Jo crec que és massa, això, eh? Ah, doncs. Mola el lloc, eh? Ara, posa't al mig una altra vegada. Ara, torna a fer. Ara, a veure si puc fer-ho amb... quadre... Ara, fes-ho. La flex. Això pot ser molt èpic. Ara, espera't un moment. Fes ara el flex. Joder. Torna a fer flex. Ara si surt el mateix d'abans, que m'ha agradat molt l'animació que has fet. Una altra? Ara crec que ho farà. Aquesta. És que aquesta era molt pro. A veure, ja veuràs, a veure si t'agrada. Ja que vinc. Era el generador, si no m'equivoco. Mira, és aquí, mira. Ets un lifeless. Estàs al generador. Però no t'ha bloquejat allò de la vista lliure. No sé. Però no és l'enquadre que vull fer. Se m'ha bloquejat la vista. Ara posa't al mig, ara.
Vinga, més endarrere. I... on hi ha més? No, no, on t'estàs abans? A l'esquerra? Ai. Et veu la cara. La gallineta. You wanna be my boyfriend? First you have to, you may be my algú que s'estan aquí tirant la canya. You wanna be my boyfriend? First you may be my friend. I la pregunta és com és que tu saps? Sí, sí. Sí, sí, ja et dic. He fet unes quantes captures que crec que seran interessants. Per la posteritat. Cavalleril. Pues un lona. Ja tornaré a oli sal. M'agrada molt aquest joc, el Benny Hill. Té el Benny Hinge, té el... Benny Hill. Baixa, compi. Clar, quan l'estava fent, quan l'estava a punt d'acabar... se li va... La vida és molt dura en aquesta. Sí. Molt bona nit. Ja aniré a fer el vagó per ahir. Bona nit.